Bé, ara estem a l'exposició, l'exposició dels 80 anys de la primera parella de gegants i el primer grup de nanos. Estem davant d'una foto que la porta Javier per l'exposició. Sí, bueno, aquesta, no? Sí. Esta foto l'han tingut a casa sempre. Esta foto no és perquè sortigués jo, és perquè el que estava enmig és el germà Pedro. Pedro era, ho saps, era més el germà Pedro. Sí, sí, era el germà. I sempre l'han tingut a casa. No sé de quina època, bueno, però sí de 1950. La vaig portar allà perquè està amb el germà Pedro aquí al mig, que devia ser també una foto circumstanciada, que un fotògraf va fer la foto i algun dia pues, devia aparèixer. Ah, pues esta foto, surt un fill, la va portar a casa. Anem cap allà perquè per allà sí que n'hi ha alguna que estàs tu desfilant. Sí, a veure, no? Els que són de l'època meua, pues claro, òbviament. Per aquí... Sí, bueno, mira, esta sí... Comentem perquè... aquesta sí que és curiosa. Esta sí perquè, a veure, esta foto està feta, se veu a baix, que és el toldo del que era el Bar Chiqui, el Casa Macari. Això, el fons, bueno, tot això ho recordeu, estava la premsa discos, estaven els aseos públics, al costat del bar, el bar Neus. Neus i al costat del bar de... Ai, el quiosco de Lluc, sí, de la vida. Sí, de Lluc, però entre mig hi havia una parada d'autobús. I aquí dalt estava el depòsit d'aigua, dalt del que són els servicis públics. I això, ver que es veu, hi havia una terrassa, que era del bar Chiqui, ara com la terrassa, ara la cera és recta, al costat està Casa Farga. Però abans allà hi havia un espai gran, on hi havia una terrassa d'un bar. I este, pues, bueno, pues és la foto que me fan a mi des del primer pis, que és on tinc ara el despatx. Aquí al Bar Chiqui veníem a veure el resultat del vinaròs. Sí, era un bar molt futbolero. I la foto està feta des de casa teua. Claro, sempre està feta des de casa meva, des del primer pis. Me la devia fer mon pare i el Bar Chiqui pues, s'omplia de gent. I aquí on està la gent de l'Esquerra, aquí estaven els taxis en bateria. Per això estava la gent aquí damunt de la carretera, perquè era un espai on estaven els taxis. Sí. Per ahir també n'hi ha una que estàs tu... Aquí, sí, bueno, aquestes són les que són dels anys... Espera, per aquí, sí. Penso que n'hi ha una. Aquestes són les que són de l'any 70. Mira, esta jo me reconec, ja dic, aquesta postura de... Sí, esta la canvi, esta... Era una postura molt típica nostra. Ahir també, potser... Sí, són de la nostra època, esta, eh? Sí. Doncs no, ho passàvem molt bé. Es començava el dia de Sant Joan, moltes vegades en les notes que ens donaven, ens donaven a les 12:30, ens donaven les notes i sense passar per casa a donar les notes, en el disgust o en l'alegria te ficaves lo nano, el xaparrón hi arribarà després, però de moment en les notes a la mà te n'anaves en seguida a l'Ajuntament perquè t'esperava per sortir els nanos. I a començar les festes. Claro, perquè era el mateix dia que acabava la classe es començaven les festes. Sí, i sempre el començament de festes, el era pràcticament el mateix, és a dir, que fèiem el carrer Major, tornàvem pel carrer Socors, i després ensenyàvem alguna vegada al Salón de Plenos, alguna vegada al Matadero, i jo recordo una vegada haver ensenyat, no sé per què, perquè no ens va portar, i vaig tenir l'ocasió de veure el campanar per dins, però vam dins del campanar, no sé si el primer nivell o el segon, ahir també vam ensenyar més d'una vegada. Ahir dins ben apretats. Sí, però la gent devia sentir les castanyes que sortien del campanar, però ja ensenyàvem alguna vegada. En canvi, tampoc és que n'hi havia que ensenyar molt, però Pepet, oi, desfileu, a veure com balleu. I bé, tornàvem a tot a repassar i avant. Sí, bé. I la cosa econòmica, què? A veure, jo no recordo exactament, no devia ser cap fortuna. Cada vegada que sortíem ens regalaven un tipus unes espardenyes, blaves. Bé, i clar, els que ens sorprenia, dic, que si sorties tres vegades, te regalaven tres vegades les sabates. Jo no sé si és perquè no confiàvem que les portessis límpies la pròxima vegada. Fuig, que a mi jo cada un... I llavors, cada vegada que sortíem, ens regalaven les sabates, ens regalaven una bossa de caramelos i també ens regalaven, pues, una, no sé, potser devien ser pues, 100 o 200 pessetes, no cap fortuna, perquè no la recordo, m'entén, vull dir que... Bueno, perquè jo sí, va, si un mes diners me'n recordaria, però bueno, sí, ens donaven alguna cosa i després, com te dic, pues, algo a vegades arreplegàvem de les fotografies amb els estrangers, perquè els estrangers els llevava molt atenció
Ja eren els anys 70, com t'he dit, no hi havia internet, i venien aquí i veien quatre nanos i se sorprenien que és això dels nanos, i bueno, te demanaven moltíssimes fotografies, amb els crios i tal i qual, i molts, pues, d'alguna manera, pues, després te ficaven 25 pessetes o 100 pessetes per la boca. Entrades per la fira no abandonaven, com fan els dames i cavallers? No, no, no ho recordo, no ho recordo, no ho recordo que vos deia d'això, d'això no ho recordo. No. Sí, i però... si ara te diguem, Javier, que... tenim poca gent, no t'animes a tornar-te'n a posar un? Em farien dudar, jo t'he de dir que si no m'haguessin dit un dia, escolta, que sóc xiquet ja tenen massa tals dels cames, doncs a mi jo continuaria sortint, perquè ja t'he dit, doncs bueno, doncs, ja, claro, ningú es va queixar i te sortien ben contents. Sí, pas un dia, doncs bueno, doncs cada 3 o 4 anys ja teníem per sistema canviar de colla i així va ser, així va ser, sí. Doncs bé, per acabar, tornem altra vegada dins de la casa dels nanos i acabarem ja aquest reportatge. Tornem a estar aquí dins de la casa dels nanos, a la capella de Santa Victòria, ja per acabar aquesta primera entrevista dedicada als 80 anys dels nanos i gegants. Hem parlat només de nanos. Gegants, tu no... Nosaltres no estàvem al nostre alcanç. Nosaltres alguna vegada ens assomàvem dins i ens sorprenia com podien portar-se... Claro, no sé, nosaltres érem crios. Jo no recordo qui ho portava, era gent gran, i des de llavors sí recordo que portar un gegant té molt de mèrit. Perquè nosaltres, ja dic, que alguna vegada entràvem i els primers sorpresos de com se podia aguantar allò a l'aire, el pes que té, i inclús pegar la volta o ballar, realment, és molt meritori poder portar un gegant. No estava al nostre alcanç. No, ja pràcticament, finalment, com veus la família dels nanos i gegants de Vinaròs, enguany, enguany, a hores d'ara, perquè tenim famílies, gegants, gegantons... Això és una satisfacció que Vinaròs se mantingui la tradició i que tingui l'aspecte que té actualment. Jo m'alegro molt i... veure que surten molt a sovint i des de l'Europa a mi és una satisfacció veure'ls tan a sovint, com surten al carrer, a mi me llamen. Jo penso que a tots els de Vinaròs mos llamen. I alguna vegada he tingut inclús la temptació de ficar-me'l com al telèfon, les castanyetes, com a modo de llamada, perquè molta gent se fica a les campanes de Vinaròs, doncs jo me ficaria les castanyetes dels nanos. El que passa que a vegades te sonaria en puestos les castanyetes i pot ser que quedaries malament, o la gent no ho entendria. Però jo si alguna vegada me tingués que ficar algun sonido de llamada, pot ser que serien les castanyetes. Pues mira, m'has donat una idea. T'agafo la idea, jo també, a veure si m'animo. Jo també m'ho ficaré. Doncs bé, res més. Agraïm a Javier Espuny, el Medo, que ha estat amb nosaltres, un dels que van portar els nanos en la seva època, i amb ell hem volgut començar una sèrie de videoentrevistes que fem al Vinaròs News per commemorar els 80 anys de la primera parella de gegants de Vinaròs i el primer grup de gegants de Vinaròs. Pròximament gravarem una altra videoentrevista en un altre dels protagonistes i esperem que als lectors del Vinaròs News els hagi agradat i que comptem amb la seva presència, audiència, per a la pròxima videoentrevista. Gràcies. Gràcies per la invitació. He tornat a sortir els nanos d'alguna altra manera, però he tornat a sortir els nanos. Molt bé.